L'equip de 22 arqueòlegs que treballa al jaciment de la Dou de la Vall d'en Bas ha descobert els fonaments del poblat del bronze final ara fa 2.400 anys. La descoberta suma valor a aquest jaciment de gran rellevància al conjunt de Catalunya, on ja s'havien trobat importants restes òssies, peces ornamentals de ceràmica i bronze, així com fustes i altres materials constructius. Hem pogut documentar doncs, el que seria part d'una segurament cabana del bronze final. Hem pogut documentar tota una alineació del que són els forats de pal, les estructures de sosteniment, que ens proven sobradament doncs, que es va intervenir en aquesta àrea. Benvinguts a les notícies. L'equip d'arqueòlegs continuarà obrint altres sectors del jaciment per buscar més estructures relacionades amb la base del poblat descoberta. Avui també els expliquem que la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona ha aprovat definitivament la construcció d'un restaurant al conjunt del Fort de Sant Francesc, al volcà Montsacopa d'Olot. El projecte, que forma part d'un conjunt d'actuacions de millora de l'entorn natural i del seu condicionament per al lleure, quedarà definitivament tancat al setembre. L'Ajuntament preveu iniciar les obres a finals d'any per inaugurar els nous serveis a la primavera de l'any vinent. En esports, la Unió Esportiva Olot guanya el primer partit de pretemporada contra l'Alguadda de Javier Aguirre per 2-0. L'equip ha començat a rodar deixant un bon gust de boca tant a l'entrenador, Josep Maria Calderé, com als jugadors. El tècnic va fer jugar a totes les noves incorporacions i també a alguns juvenils del club. No tengo muy controlada la tercera división, pero así como los vi y como están empezando, van sobrados. Les entrades pel festival És Dansa de les Preses ja estan a la venda. Des d'aquest matí es poden adquirir per internet, a la pàgina web del festival i també de manera presencial a l'espai de dansa d'arrel tradicional. Com ja es va fer l'any passat, les entrades són numerades per evitar les cues que es generaven des de 2 hores abans de l'inici dels espectacles. Les excavacions arqueològiques d'enguany al jaciment de la Dou de la Vall d'en Bas han permès descobrir els fonaments d'un poblat de l'edat del bronze final. Es tracta d'un assentament amb 2.400 anys d'antiguitat, del que ja se'n tenien indicis gràcies a les troballes d'anys anteriors, però del que encara no s'havia localitzat la base del poblat. Un equip de 22 arqueòlegs ha descobert al jaciment arqueològic de la Dou els fonaments d'un poblat de l'edat del bronze final. Una troballa que portarà informació de com es vivia a la Vall d'en Bas fa 2.400 anys. L'actuació ha consistit en excavar 2 sectors del jaciment de la Dou, per una banda el sector neolític, més antic, i per l'altra el sector de l'edat del bronze, més recent. Fins ara només s'havien descobert materials arqueològics d'aquestes 2 èpoques, però enguany s'ha descobert la base del poblat. Hem pogut documentar doncs, el que seria part d'una segurament cabana del bronze final, hem pogut documentar tota una alineació del que són els forats de pal, les estructures de sosteniment, que ens proven sobradament doncs, que es va intervenir en aquesta àrea, al costat d'aquesta macroestructura, per construir una cosa d'envergadura. Pues aquestes estructures de sosteniment tenen una talla considerable. Es tracta possiblement doncs, de part d'aquest poblat que no sabíem fins ara, bueno, pensaven que devia existir però no sabíem a on. Pues ara finalment l'hem localitzat. El que hem fet és obrir a continuació d'aquesta macroestructura que havíem trobat retallada, on hi havia molta abundància de material, ens hem anat extenent i ben bé al costat doncs, hem trobat ja el que és la base d'aquesta possible construcció. L'equip d'arqueòlegs continuarà obrint altres sectors del jaciment per esbrinar si poden trobar més estructures relacionades amb la base del poblat descoberta. La Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona ha aprovat definitivament el projecte per habilitar un servei de restauració al conjunt del Fort de Sant Francesc, al volcà Montsacopa d'Olot. Aquest és un nou pas per al projecte de restauració que quedarà definitivament tancat al setembre. La nova previsió de l'Ajuntament és la d'iniciar les obres a finals d'any per inaugurar els nous serveis durant la primavera de l'any que ve. La Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona ha aprovat definitivament el projecte per habilitar un servei de restauració al conjunt del Fort de Sant Francesc, al volcà Montsacopa. L'actuació, impulsada per l'Ajuntament d'Olot, preveu rehabilitar l'edificació existent a l'extrem nord-oest del fortí i dotar-la d'un aspecte lleuger, amb perfils metàl·lics, façana de vidre i una altra capa superposada de llistons de fusta. La coberta serà plana i acabada amb greda volcànica. La nova construcció quedarà lleugerament enfonsada al terreny per no restar protagonisme a
la fortificació i a l'església. També es construiran uns lavabos públics per als visitants del volcà. L'Ajuntament aprofitarà l'actuació per condicionar la vegetació i el paviment exterior. Les actuacions se centraran bàsicament en els accessos i les escales i en la instal·lació de la nova senyalització, mobiliari i tanques de protecció. Finalment, es restaurarà la font i la capella de Sant Francesc. A la presentació que l'Ajuntament va dur a terme el passat mes d'abril, la Regidoria de Promoció de la Ciutat va informar que el seguit d'actuacions tenia un cost total de 265.000 euros, dels quals la meitat serien aportats per la Generalitat a través del Pla de Foment Turístic. El projecte, però, no estarà definitivament tancat fins al setembre. La nova previsió de l'Ajuntament és iniciar les obres a finals d'any per poder inaugurar els nous serveis a la primavera del 2017. No marxem d'Olot encara. El passatge del cinema Colón, que connecta el Firal amb el carrer Macarnau d'Olot, ha patit un esfondrament que ha deixat un forat al sostre. Els serveis municipals han acordonat el lloc de l'incident, estudien les causes i en les properes hores enviaran un requeriment a la propietat. Aquest era l'aspecte que presentava el passatge del cinema Colón d'Olot aquest matí, durant la celebració del mercat del dilluns. El sostre presenta un forat de grans dimensions després d'un despreniment del qual encara se'n poden veure les restes al terra del passatge. L'avís va tenir lloc dissabte. Els serveis municipals van procedir llavors a tancar la zona on havia tingut lloc l'incident. Aquest matí, tècnics municipals han acabat d'avaluar els desperfectes i n'han estudiat les possibles causes. Amb aquest anàlisi han procedit a elaborar l'informe i traslladar un requeriment al propietari de l'immoble perquè posi solució als desperfectes ocasionats pel despreniment que afecten un sector de pas públic. Aquest és el primer incident de consideració del que es té constància al passatge del cinema Colón després que fa uns anys es va decidir reconvertir part de l'estructura d'aquest antic cinema olotí en un passatge per connectar el Firal d'Olot amb el carrer Macarnau. L'àrea de pícnic Castanyer va ser l'indret escollit per dur a terme la festa de fi de curs de la llar d'infants al Niu de Sant Joan les Fonts, que va tancar el curs 2015-2016, música, alegria i un bon berenar. Com no podia ser de cap altra manera, els més menuts en van ser els protagonistes. La llar d'infants del Niu de Sant Joan les Fonts va tancar el curs 2015-2016 com cal, amb una bona festa de cloenda. L'acte va tenir lloc a l'àrea de pícnic Castanyer, just davant de la llar d'infants. L'actuació musical de Jordi Tonietti va amenitzar aquesta celebració de fi de curs i va engrescar els més menuts d'aquesta població garrotxina. Picant de mans, picant de mans, ben fort, picant de mans ben fort, amb les mans en l'aire, més en l'aire, que no arribeu, o què? Aplaudiments per vosaltres, que ho fem molt bé, això. Tant barrejo cançons catalanes, com podia ser el Sol Solet, però alhora faig servir moltes cançons que són de collita pròpia, que ja fa molts anys que els ha fet servir, que ells les canten normalment a l'escola, llavors doncs els coneixen i els hi faig cantar aquestes cançons. Aquesta festa de fi de curs ja fa molts anys que es fa i el que s'intenta amb aquesta festa és que hi hagi una germanor entre els petits, no pot ser perquè són molt petits encara no, però entre els pares, conèixer entre els pares, veure una mica les activitats que es fan aquí a l'escola, que tant la directora com les educadores els hi van explicant. En fi, en si és una festa de germanor entre pares, nens, de tot l'ambient del que és la llar d'infants d'aquí a Sant Joan. En una celebració amb els més petits com a protagonistes no hi podia faltar un bon berenar per recuperar forces. Una festa de germanor per tancar el curs que s'acaba de deixar endarrere, però ja amb una mirada posada en el següent. Per setena vegada, les Planes d'Hostoles ha celebrat un concurs de castells de sorra. S'ha fet en el marc de la festa de Sant Jaume. 40 nens i nenes hi van participar amb l'ajuda dels seus familiars en una competició on passar-s'ho bé era el més important. 40 nens i nenes van participar a la setena edició del concurs de castells de sorra de les Planes d'Hostoles, una competició enmarcada en la festa de Sant Jaume d'aquest municipi de la Garrotxa. Petits i grans van recórrer la seva vessant més creativa per tal de construir el castell més innovador. Venen pares, fills, s'ho passen molt bé i a més amb el paratge que tenim aquí, que en plena sombra aquí a la parada del Jonquer, fa que l'ambient cada any sigui més participatiu. Cadascú feia servir tècniques diferents, alguns utilitzant els recursos naturals que oferia la parada del Jonquer i altres guarnint els castells amb creacions pròpies. Passar un matí que els més petits del poble disfrutin fent allò que els agrada, tots de petits ens ha agradat remenar amb la sorra
i les antigues comissions de festes van apostar per crear aquest concurs de castells, i a poc s'hi ha anat augmentant la participació i és un acte ja ben consolidat en la festa de Sant Jaume. Portem unes 6-7 edicions. Bueno, suposo que el més divertit és perquè es troben tots els amics, i més que el castell, perquè al final veurem el que fan, és això, no? Que, ostres, veu que un hi va, l'altre també, i suposo que fer pinya, no?, una mica. El jurat estava compost per membres de l'escola i de la llar d'infants del poble, que van premiar les 3 millors obres amb eines noves per fer castells, perquè així puguin perfeccionar les seves creacions en la propera edició. Amb tot, un concurs per fer poble i per incentivar la creativitat dels més petits. Fer castells de sorra és una de les distraccions típiques d'estiu. Una altra activitat habitual d'aquesta època és anar a la piscina. Al Club Natació Olot, la calor es viu de diferents maneres. La piscina és el lloc més recorregut, però també hi ha qui prefereix evitar el sol situant-se a l'ombra i qui practica activitats a ple sol. Els olotins i les olotines combaten l'onada de calor de diferents maneres. L'activitat estrella és la piscina, on hi destinen gran part del temps perquè no aguanten la forta calor. També n'hi ha que s'atreveixen amb el tennis a ple sol, però un cop acaben de jugar és imprescindible una bona remullada. Jugar a tennis, sobretot, i quan acabem de jugar, com que tenim una calor de mort, ens posem a la piscina a refrescar-nos tant com podem. De fet, ja podeu veure que les pistes estan plenes ara mateix. No és sempre així, però avui que fa una calor tremenda, estan les pistes plenes, després la gent, tothom mira la piscina, que també està ple, a banyar-se, no? Hi ha qui prefereix l'ombra, dels arbres o dels parasols, i d'altres estan millor parant el sol. Bueno, la gente mayormente prefiere la sombra, la piscina, disfrutar de las 5 piscinas que tiene la instalación. Algunos prefieren el sol. Al Club Natació Olot hi va gent de la ciutat, però també gent de fora, com turistes i persones amb segona residència a Olot. Tant la gent que ve de fora com els que són de casa solen venir aquí fixes, perquè entre altres coses la majoria són socis. Hi ha altra gent que s'hospeden aquí al càmping, i molts que tenen segona residència aquí a Olot. Aquest any anem passant una mica forta, però bueno, hi ha 3 anys que ja anem més forta. Però bueno, mira, al dematí vens una mica aquí a la piscina, a la tarda també, i t'ho passes bé. Clar, la gent també s'està a casa, perquè n'hi ha que amb el seu aire condicionat també s'estan bé a casa. Però em sembla que val més que surtin una mica i que vegi l'ambient i que se relacionen amb la gent i una mica d'alegria. Els més petits no els preocupa tant l'onada de calor. Mentre puguin esvergir-se, els és indiferent si fer-ho al sol o a l'ombra. Tots, això sí, amb un objectiu comú: refrescar-se per combatre les altes temperatures estiuenques. Arribats a aquest punt, fem una pausa. A la tornada veurem les sensacions que la Unió Esportiva Olot de Ramon Maria Calderé va deixar el partit que va disputar dissabte a l'Alguadda de Javier Aguirre, i donarem compte dels resultats dels nedadors alevins i juvenils garrotxins en els campionats de natació disputats aquest cap de setmana. A la plana cultural veurem el concert que les Anxovetes van fer a Sant Jaume de Llierca en un dels actes més destacats de la Festa Major del municipi garrotxí. Tornem en uns minuts. Fins ara. La Unió Esportiva Olot ha encetat la pretemporada amb bones sensacions. Els de Ramon Maria Calderé van guanyar el primer partit contra l'Alguadda de Javier Aguirre per 2-0. En el partit hi van participar els juvenils i també els darrers fitxatges del club. L'Alguadda de Javier Aguirre era el rival a batre en el primer partit de pretemporada de la Unió Esportiva Olot. Per a l'ocasió, el nou tècnic Ramon Maria Calderé va alinear totes les noves incorporacions i alguns juvenils de la casa. Entre ells, Alfredo, que va aprofitar els minuts i va obrir la llauna a la primera part. La segona Diana va arribar al segon temps amb un gol en pròpia porteria a la sortida d'un córner. L'últim reforç de la Unió Esportiva Olot, el central David Escudero, va mostrar que pot portar perill a les jugades a pilota parada estavellant una rematada de cap al travesser. El partit va acabar amb un bon regust de boca.
patia una mica pel fet de que no hi hagués més enllà de, òbviament, d'intentar jugar bé el futbol, com és la nostra responsabilitat, que no hi hagués lesions, i bé, i contra un gran equip doncs, de la primera divisió dels Emirats Àrabs, entrenat per tot un Aguirre, doncs, bueno, en principi crec que hem d'estar força contents perquè no hi ha hagut lesionats, perquè el joc més o menys en trams ha sigut força positiu, hem donat oportunitats a nanos joves. Me gustó, sé que perdieron la categoría, pero no tengo muy controlada la tercera división, pero pues, así como los vi y como están empezando, van sobrados. Me parece que tienen un esquema de juego muy marcado, que lo dominan bien, tienen jugadores con experiencia, tienen un gran técnico. Yo creo que es un campo precioso, la verdad es que nunca había estado aquí y me voy con muy buenas sensaciones de la gente, del ambiente y del equipo. Era el meu primer partit de pretemporada amb l'Olot i molt content pel gol, sobretot ajudar l'equip, sabem que teníem les coses clares, sabem el que juguem. Costa una miqueta, 45 minuts, bueno, una mica cansat, no? I ja també ens han fet córrer, ells tocant molt la pilota, i bueno, crec que hem estat bé, no?, defensivament, i hem pogut sortir algun cop a contraatac, i no, l'equip ha estat bé. La resposta de l'afició en aquest primer partit de pretemporada va ser bona, tot i ser estiu a les grades hi van assistir més de 600 aficionats. El proper partit de la Unió Esportiva Olot serà dimecres a l'Escala. Són diversos els nedadors garrotxins que han participat en competicions catalanes i estatals aquest cap de setmana. Per una banda, Álvaro Ruiz, del Club Natació Olot, i Clàudia Oliveres, del Castellfollit, van competir al Campionat d'Espanya a la Vi d'estiu. Per l'altra, Mataró aquest cap de setmana ha acollit el Campionat Català Júnior, on els nedadors garrotxins han guanyat 11 medalles. 9 nedadors júniors del Club Natació Olot han participat aquest cap de setmana al Campionat Català celebrat a Mataró. En total, els garrotxins han tornat a casa amb 11 medalles. Òscar Saura va guanyar 2 ors en els 100 metres lliures i els 100 papallona. Van dur-se 2 plates en els 50 papallona i en la categoria dels 200 metres lliures i també va aconseguir 2 bronzes en els 50 i els 800 lliures. Un altre nedador, David Granados, va guanyar 3 ors. Va imposar-se en els 50, els 100 i els 200 metres esquena. Finalment, Núria Paiola va aconseguir 2 medalles de bronze. Va quedar tercera en les proves dels 800 i els 1.500 metres lliures. A més d'aquests 3 nedadors del Club Natació Olot, en el Campionat Català Júnior també hi van participar Víctor Aguilera, Mireia Lucena, Paula Barcons, Torina Castanyer i Ariadna Ribas. Pel que fa al Campionat d'Espanya a la Vi d'estiu, celebrat a Madrid, hi van competir 2 garrotxins, Álvaro Ruiz de l'Olot i Clàudia Oliveres del Club Natació Castellfollit. Segons han explicat els clubs, tots dos van fer un bon paper. Oliveres va obtenir la 24a posició de la classificació en la prova dels 100 metres braça. Les entrades pel festival És Dansa de les Preses ja estan a la venda. Des d'aquest matí ja es poden adquirir per diferents canals, per internet i físicament a l'espai de dansa d'arrel tradicional del municipi. Com ja es va fer en la passada edició, les entrades són numerades. Aquest matí s'han posat a la venda les entrades de la 34a edició del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, que es celebrarà del 22 al 28 d'agost. Com ja es va fer en la passada edició, són numerades per evitar les cues que es generaven des de 2 hores abans de l'inici dels espectacles. Les entrades es poden comprar per diferents canals, per internet a través de la pàgina web del festival www.esdansa.cat i de la plataforma de venda tiquetea.com. També es poden adquirir de forma presencial fins al dia 19 d'agost a l'Espai de Dansa d'Arrel Tradicional de les Preses. L'horari d'atenció al públic és de dilluns a divendres de 10 a 2 i de 4 a 8. Durant els dies del festival, les entrades es podran comprar al punt d'informació És Dansa, situat a la carretera Santa Coloma de les Preses, de dilluns a dissabte de 9 a 2 i de 4 a 8 i el diumenge de 10 a 2 quarts de 2. Finalment, una hora abans de l'inici de l'espectacle, es podran adquirir a la taquilla del recinte És Dansa. El preu de les entrades és de 10 i 12 euros en funció de l'espectacle. Es poden comprar abonaments i es fan descomptes als socis del 3C i del carnet jove. El festival confia repetir els números d'assistents que en la passada edició, quan es van superar els 9.000 espectadors durant tot l'És Dansa i es van esgotar les entrades de la nit de dansa internacional del dissabte. El grup d'havaneres Les Anxovetes va amenitzar la festa major de Sant Jaume de Llierca ahir.
fins a la plaça Major del municipi s'hi van acostar unes 300 persones que no es van voler perdre aquest concert. Les habaneres amb veus femenines van arribar a la plaça Major de Sant Jaume de Llierca. Les anxovetes van engrescar la festa major d'aquesta població garrotxina i els prop de 300 espectadors van acabar acompanyant-les. No més guerres ni més morts, no més bombes ni més foc. Sóc el canó de Palamós. Les anxovetes van cantar les cançons del seu últim disc anomenat En Fresc, amb habaneres més conegudes i altres de collita pròpia. Continuem sempre amb el repertori tradicional i clàssic d'habaneres, alguna sardana, cançó de taverna, algun tema propi, però vull dir, no marxem d'aquest gènere. Tenim ganes de venir aquí, ens agraden molt aquestes festes de poble, ens sentim sempre molt ben acollides i acollits. Sí que és veritat que tenim diferents tipus de concerts, des de festivals com ahir, que vam actuar al Festival Portal Blau de l'Escala, algo molt més petit, però ens agrada molt doncs, aquesta vida de poble, no? De festa major, i tenim ganes de cantar i de tocar aquí a Sant Jaume de Llierca. Un acte destacat de la Festa Major de Sant Jaume de Llierca que va amenitzar les festes d'aquest municipi. Amb el concert de les anxovetes arribem al final de l'edició d'avui i acabem fixant-nos, com sempre, en la situació meteorològica. A curt termini es presenta marcada per un temps força estable, matins assolellats i tardes més ennuvolades, però sense precipitació, tant avui com demà. Les temperatures continuaran deixant un ambient plenament estiuenc, sense registrar-se valors massa elevats. A finals de setmana podria arribar una nova glopada d'aire càlid que tornaria a fer enlairar els termòmetres. La previsió més detallada els la costa en uns minuts el nostre home del temps, Roger Soler. Això serà en uns minuts, després de repassar els titulars més destacats d'avui. L'equip de 22 arqueòlegs que treballa al jaciment de la Dou de la Vall d'en Bas ha descobert els fonaments del poblat pertanyent a l'edat de bronze final, ara fa 2.400 anys. La descoberta suma valor a aquest jaciment de gran rellevància per al conjunt de Catalunya, on ja s'havien trobat importants restes òssies, peces ornamentals de ceràmica i bronze, així com fustes i altres materials constructius. La Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona ha aprovat definitivament l'habilitació d'un restaurant al conjunt del Fort de Sant Francesc, al volcà Montsacopa d'Olot. El projecte, que forma part d'un conjunt d'actuacions de millora de l'entorn natural i del seu condicionament per al lleure, quedarà definitivament tancat al setembre. L'Ajuntament preveu iniciar les obres a finals d'any per inaugurar els nous serveis la primavera de l'any vinent. La Unió Esportiva Olot guanya el primer partit de la pretemporada contra l'Alt Guadalquivir de Javier Aguirre per 2-0. L'equip ha començat a rodar deixant bones sensacions tant a l'entrenador Josep Maria Calderé com als jugadors. El tècnic va fer jugar totes les noves incorporacions i també alguns juvenils del club. Así como los vi y como están empezando, van sobrados. Les entrades pel festival Es Dansa de les Preses ja estan a la venda. Des d'aquest matí es poden adquirir per internet, a la pàgina web del festival i també de manera presencial a l'espai de dansa d'arrel tradicional. Com ja es va fer l'any passat, les entrades són numerades per evitar les cues que generaven des de dues hores abans de l'inici dels espectacles. Nosaltres ho deixem aquí i hi tornem demà. Fins llavors, recordin que a la pàgina web d'Olot Televisió i a les xarxes socials de la cadena hi poden trobar totes les informacions que els hem fet arribar avui. També poden dirigir-se a aquestes mateixes plataformes per mantenir-se al dia de l'actualitat garrotxina. Adéu-siau. Majestuosa Bassegoda des de l'Alta Garrotxa, fotografia que ens capta en Ferran Planella des del nord de la comarca. Molt bon dilluns, com estan? Comencem la setmana i ho fem parlant d'en general força tranquil·litat i força bon temps, amb temperatures plenament estiuenques, amb constants d'estiu i sense massa complicacions a nivell meteorològic. Després de l'avanç de pronòstic, no es perdin el repàs de fotografies del que ha donat de si aquesta setmana. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs que pronostiquem un dimarts al matí perfecte per fer activitats a l'aire lliure, per anar a la piscina,
per anar a les gorges o als saltants d'aigua per banyar-nos, perquè farà sol a tot arreu, algun núvol dispers i poc important, i demà a la tarda s'ennuvolarà una mica més, el cel quedarà més carregat i es poden produir algunes tronades irregulars, alguns ruixats. Es pot sentir a tronar a molts punts, però poca precipitació. Sí que el cel estarà amenaçador en alguns moments, cel bastant carregat en alguns moments de la tarda i potser algun ruixat cap a la vall de Bianya, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, a les capçaleres de Montagut i Oix, de Sadernes, de la vall d'Ormoller, també de la vall del Bac. En aquest sector hi poden haver tronades, així com a la Mare de Déu del Món. I també, per altra banda, tronades independents es poden formar cap al Puigsecamp, cap a Joaneta, zones altes de la Vall d'en Bas. A la zona centre de la comarca, menys possibilitat de precipitacions, però una tarda insegura, que es pot sentir a tronar de lluny. En tot cas, una tarda amb aquesta variabilitat i amb aquest cel una mica més carregat. Tot i així, temperatures màximes de calor, fins als 35 graus a Santa Pau i a Besalú, 36 poden arribar a Mieres i a Castellfollit de la Roca, 33 a Olot, 33 també a les Planes d'Hostoles. Tenim una massa d'aire càlida que se'ns tira a sobre, juntament amb la radiació solar i amb els vents de direcció variable una mica del sud, doncs poden fer inflar aquestes temperatures. I les mínimes també pugen entre els 17 i els 21 graus, algunes temperatures nocturnes per sobre dels 20 graus, i això parlem de nit tropical. Són aquelles nits en què les temperatures no baixen dels 20 graus i això vol dir que són aquelles nits una mica de difícil de conciliar la son perquè se'ns enganxen una mica els llençols. No passarà tot arreu, però sí en alguns municipis com Santa Pau o Besalú, sobretot zones baixes, es dormirà una mica millor a la vall de Bianya o a la vall d'en Bas. La resta de comarques de Girona, al matí esplèndid i assolellat, i la tarda, creixement de nuvolades a l'interior que podran donar alguns ruixats i tronades a la Cerdanya, al Ripollès, però també aquí a la Garrotxa, a les Salines Alberes Empordaneses. Algun ruixat despistat es pot despenjar de manera isolada fins al Pla de l'Estany. No descartem alguna tronada o gotellada al Cabrerès, cap a la zona del prelitoral nord, cap al Montseny, cap a les Guilleries, així com cap al Lluçanès o al Bisaure, al nord de la comarca d'Osona, tocant amb el Pirineu. Temperatures mínimes més altes, les màximes assolint els 35-36 graus en alguns punts. I a l'abans de pronòstic els hi diem que dimecres serà la jornada més inestable de la setmana durant la tarda. Ruixats i tempestes que seran més extensos i duraran més hores. Seran més persistents, acompanyats d'un descens de les temperatures. Se'ns acosta una massa d'aire més fresca que amb la calor, doncs provocarà aquesta reactivació de la inestabilitat. Dijous i divendres el temps millorarà, tot i que dijous encara quedarà la nuvolositat variable, sobretot a la tarda. Podríem tenir el cel tapat, però és difícil que plogui. I divendres el sol serà protagonista i cada cop farà més calor. Sortim a l'exterior i observin aquests girassols, aquest paisatge esplèndid de la nostra comarca. Fotografia que ens capta en Carles Costa entre la carretera d'Olot a Riudaura, algunes nuvolades típiques de les nostres contrades, nuvolades que deixaven aquest paisatge espectacular des dels Hostalets d'en Bas mirant cap al Puigsecalm, imatge que ens capta la Carme Duran. Més fotografies, en aquest cas ens les ensenya en Lluís Bou, des de la muntanya Pedalada mirant cap a la Plana d'Olot, cap a la Serra Transversal, alguns núvols poc importants durant la jornada de dissabte, però en general bon temps, temperatures d'estiu, un altre altra fotografia d'aquest cel ras, ni un sol núvol que ens capta en Pere Costa des de Sant Julià del Mont. Una altra fotografia de dissabte a la tarda, aquest cel de núvols amenaçadors, però també amb grans escletxes de sol que donaven aquesta combinació fantàstica. Fotografia de Maria Rosa Palau i l'última imatge d'aquesta tranquil·litat de divendres al vespre que ens capta la Lorena Romero des de l'Estany de Banyoles. Ens acomiadem aquí recordant que demà farà calor i precisament també aquesta calor serà la responsable que puguin reactivar-se algunes tronades durant la tarda amb un cel més ennuvolat. Que vagi molt bé, fins demà!